Estem amb Carles Barquero Genovès, autor de la nostra revista d'estudis Fallers, de l'article Fallae Santi Josefi, una descripció literària de les falles de 1862-1863. Llicenciat en Filologia Hispànica, Filologia Catalana, professor d'ensenyament secundari i doctorant de la Universitat de València. Carles, consta en la teua trajectòria investigadora en el camp de la filologia? Hola, què tal? Bé, la trajectòria tampoc és molt àmplia. Jo vaig començar fa molts anys amb algun article. Vaig començar amb un article sobre cognoms de Vila-real, perquè com a filòleg m'interessava molt l'onomàstica. Després em vaig implicar en el llibre d'Història de Patraix, d'un barri que va ser engolit per la ciutat de València. I a partir del llibre de Patraix la cosa va anar derivant. És veritat que en la història de Patraix incloïa la referència a un autor que era Joan Baptista Burguet, que era un poeta popular que va viure entre el segle XIX i el XX. I a partir de l'obra de Burguet vaig entablar contacte amb una sèrie d'autors, d'especialistes que ja d'alguna forma m'encaminaren a l'estudi del segle XIX. Jo com a filòleg tenia clar que m'agradava la literatura, però tampoc tenia una època preferida. I sí que és veritat que aquestes experiències, la de Patraix, la de Burguet, m'encaminaren al segle XIX, a la Renaixença, que és també una època molt important perquè és on se forma la identitat valenciana, com a mínim la literària. I en aquesta investigació que fas per a la teua tesi, com arribes a descobrir aquest text? Bé, el text de Pasqual Pérez és un text una miqueta ocult, ja comentarem per què. Jo en principi comence amb el costumisme, que és un moviment que segurament enfonsa les arrels en la revista El Mole, que és la primera revista en valencià de la història, i un dels tres autors que funden aquesta revista i que escriuen en ella és Pasqual Pérez i Rodríguez, juntament amb un autor famosíssim que és Bernat i Baldoví i Josep Maria Bonilla. Clar, a dia d'avui Bernat i Baldoví és molt conegut, és la musa del Xúquer, és autor de, en fi, d'Abuelo Pollastre i moltíssimes altres paròdies. Bonilla sí que és bastant conegut en cert sentit, però Pasqual Pérez i Rodríguez ha quedat un poc en l'oblit. Curiosament era un home molt interessant i quan comença a submergir-me un poc en la seva obra descobreix que és autor d'una col·lecció de quadres costumistes, que va quedar incompleta, que ell segurament va voler publicar però que no va tindre ocasió de fer-ho. I a partir d'aquí, quan arriba a la biblioteca i veig les obres completes de Pérez i Rodríguez, que les estamparen després de la seva mort, l'última obra de totes descobreix que hi ha un breu opuscle en llatí macarrònic, que se diu Versos Macarrònicos. Suposo que és un títol que el posarem després. Suposo que era una obra que queda en un calaix de Pérez i Rodríguez quan ell va morir i l'editaren després. Què era aquesta obra? Era un conjunt de quadres costumistes de València en la particularitat que estaven en llatí macarrònic, que ara parlarem del llatí macarrònic després. I entre aquests quadres hi havia una descripció que jo en aquell moment vaig veure que era molt exhaustiva i molt poc coneguda de les falles de València. De manera que aquesta és la història per la qual jo arribé al text. Molt interessant. I què ens podries contar del seu autor, d'este Pasqual Pérez Rodríguez? Bé, Pasqual Pérez Rodríguez és un home molt interessant, és a dir, com vos comentava abans, és un home molt poc conegut, però realment va fer molta faena, no solament perquè està en el triplet d'autors que funda el Mole, que dinamitza la premsa en valencià, sinó perquè, a més, és un iniciador a molts nivells, a molts efectes. Pérez Rodríguez és un home molt culte, havia sigut retor, havia viscut en Aragó una temporada. Pasqual no era el seu nom real, l'havia adoptat després de professar com a religiós. I ell, curiosament, s'inicia en el món de la fotografia. És dels primers fotògrafs de València. De fet, la primera fotografia impresa en una revista en tot Espanya és seua, és de Pasqual Pérez Rodríguez. Com a literat té una sensibilitat molt prolífica, a ell li agraden moltíssims gèneres, ell, per exemple, li agrada el periodisme, és clavat també en la poesia, és autor de poemes cultes, poemes en valencià, poemes en castellà, toca una miqueta a tots els pals. I un element curiós és que ell és l'iniciador de la novel·la gòtica en Espanya. La novel·la gòtica, clar, nosaltres pensem la novel·la de terror, la novel·la que venia de Dràcula, que venia de Frankenstein, de Shelley i d'altres autors britànics, i ell s'atreveix a introduir-la en castellà. Això ho fa en castellà perquè en aquella època la mentalitat era un poc diglòssica, en el sentit que al castellà se reservaven els registres més cultes. I ell és l'autor de diverses novel·les de terror, que ara la llegim i la veritat ens provoca risa, no és una altra cosa, però l'escalera de caracol, la urna sangrienta.
i són novel·les gòtiques de molta, molta por d'aquella època, i Pasqual Pérez Rodríguez és el gran iniciador d'esta novel·la gòtica, val? És el gran introductor d'ella. Com has arribat a la conclusió, per exemple, de que el text que no està datat inicialment, que està escrit al voltant dels anys 1862 i 63? Bé, hi ha diverses pistes per arribar a aquesta conclusió. Vejam, la primera, la mateixa biografia de Pérez i Rodríguez. Hem de tenir en compte que aquest llibre, Versos Macarrònicos, és pòstum. Se publica després de la seva mort. Bé, això ja ens dona una pista. La segona qüestió és les mateixes pistes textuals que hi ha en el mateix llibre. Per exemple, es fa referència a O'Donnell, que O'Donnell se cita com un polític, repressor i horrible, i, clar, si se cita com a tal és que d'alguna forma estava en el poder. Això restringeix moltíssim l'arc temporal. Cal referir-se també a Bernat i Baldoví. Vos he comentat abans que Pérez i Rodríguez, juntament amb Bernat i Baldoví i Bonilla, és un dels autors del Mole. Aquesta amistat entre els tres va perdurar en el temps moltíssim, independentment de les diferències ideològiques, perquè Bernat i Baldoví era més conservador, Bonilla era molt liberal, era un idealista, i Pérez i Rodríguez estava en el terme mig. Era liberal, ma non troppo. I sí que és veritat que Pérez i Rodríguez, en aquest sentit, parla molt de Bernat i Baldoví en el seu llibre. Però parla de Bernat i Baldoví com d'una persona que ja no està en actiu. Recordant una miqueta Bernat i Baldoví, vos puc dir que va tindre un atac, se va quedar pràcticament invàlid els últims anys de la seva vida, i a més va patir una campanya furibunda en contra d'ell per part de la premsa local de València, la premsa catòlica. L'atacaren moltíssim perquè com a autor immoral consideraven que donava mala imatge. I en aquest sentit, durant els últims anys de la seva vida tingué una doble desgràcia. La primera, la malaltia, que li va deixar en una cadira pràcticament immòbil, i la segona, aquests atacs que se dirigiren contra ell. Dit això, sí que és veritat que en el text de Pérez Rodríguez hi ha una reivindicació constant de Bernat i Baldoví. Es defensa a Bernat i Baldoví i se parla d'ell en passat. Però, clar, es parla d'ell en passat i al mateix temps es parla d'ell en present. És una cosa un poc curiosa, la qual cosa ens fa pensar que segurament Bernat i Baldoví ja no estava en actiu, però no havia mort encara. I això restringeix encara més a 2 anys en concret, 1862-1863, que més coincideixen en el període durant el qual O'Donnell estava en actiu, en política. Molt. I quina és l'aportació o aportacions d'aquest text a la història de les falles? Bé, aportacions, hi ha diverses. Vejam, naturalment no és el text més antic sobre falles, ni molt menys. Altres autors han descobert textos molt més antics, però té una particularitat. Primer, és un text literari. Bona part dels textos sobre falles que parlen de les falles abans d'este ho fan des del punt de vista o periodístic o de les persones que viatgen a València i tenen una visió exòtica. Pérez Rodríguez fa un text literari i, a més, fa una descripció molt completa. És a dir, parla d'aspectes gastronòmics, parla dels bunyols, parla d'una manera bastant tècnica de la forma en la qual estan fets els cadafals de les falles, que tenen forma quadrangular. Parla molt exhaustivament dels teixits que formen els ninots, dels versos que acompanyen a la festa, de les bandes de música que toquen, de certs rituals de la pólvora, com per exemple el fet de baixar un ninot d'algun balcó per a prendre foc a la falla. En definitiva, és un retrat que jo penso que té 2 característiques que el fan diferent. Primera, és molt complet. En l'article comenta que segurament és el més complet dels antics. És una forma de dir-ho. I, per altra banda, a mi personalment, és una opinió discutible, però a mi em sembla molt vivencial. És a dir, es nota que la persona que conta les falles, en aquest cas, no és un estranger que passa per allí, no és una normativa urbanística, ni una llei, ni una corporació municipal, sinó que és una persona que participa entusiàsticament. A veure, això se presta moltes puntualitzacions, però en tot cas jo penso que una lectura del llibre ens permet veure que Bernat i Baldoví, que Pasqual Pérez Rodríguez, és a dir, la persona que parla, està d'alguna forma contant coses que viu de manera alegre, que se contagia aquesta alegria, que li agrada el que està sentint, que se sent valencià i participa de la festa. Potser no com a faller, però sí com a espectador. I aquest aspecte vivencial li dona un punt extra que fa el text especialment atractiu. I, per últim, ja ens has parlat com a text històric i com a text literari, què li fa diferent a la resta d'aquests textos antics que parlen de falles?
Bé, com a text literari hi ha dos particularitats, sobretot. La primera, que està en vers. Vosaltres vos preguntareu per què un text que parla de les falles està en vers. No, a banda de les redondilles o de les poemes que se podria fer sobre les falles, les descripcions falleres habitualment són en prosa, té més lògica. Bé, Pérez i Rodríguez, d'alguna forma, el que està fent és remetre al llatí macarrònic, és a dir, el text està en llatí macarrònic. Per què? Perquè en aquella època, primer hauríem de definir què és el llatí macarrònic, per a aquelles persones que no ho sàpiguen. És un llatí conscientment de broma. És un llatí conscientment mal fet. És un llatí que és incorrecte, però que es fa amb la intenció de fer burla i amb la intenció de provocar riure. D'esta forma, l'autor posa en llatí paraules col·loquials, valencianes, castellanes, i, clar, la lectura provoca la rialla. Bé, per què el fa en vers? Perquè, d'alguna forma, en aquesta paròdia, el meu punt de vista, és que en aquesta paròdia està inclosa la paròdia dels textos clàssics del llatí, la Eneida, l'Odissea, no, la Eneida particularment, els textos de Catul, els típics textos que s'estudiaven en aquella època en un cànon literari escolar. I, clar, en llegir el text, nosaltres veiem que hi ha una espècie de ritme rimbombant que recorda l'èpica i que fa encara més ridícul o més divertit el resultat. En aquest sentit, jo m'estic adaptant un poc, però sí que és veritat que jo penso que l'autor està utilitzant aquest registre solemne de la poesia i del llatí per a fer broma i per a que aquesta broma sigui especialment divertida. Bé. Dit això, sí que és veritat que Pérez i Rodríguez utilitza un llatí que, almenys en el sistema casual, és perfecte, és a dir, utilitzar l'ablatiu, utilitzar el vocatiu en el cas perfectament gramatical, mesura les síl·labes perfectíssimament, però el contingut és un contingut jocós, és un contingut alegre, és una paròdia. Sí que és veritat que és un poc estrany que un autor es dediqui a fer un costumari valencià en llatí. I per això ve la meva conclusió. Una de les qüestions més cridaneres d'aquest text és que ha sigut molt desconegut fins a la data. És a dir, pràcticament no s'havia citat en cap lloc, la bibliografia no l'havia citat, i la meva explicació a aquest fet aparentment incomprensible és que el mateix caràcter del text per estar en llatí macarrònic el feia difícil, el feia complicat d'entendre i segurament la major part d'autors que passaven per damunt consideraven que no tenia interès o pensaven que era tan difícil d'entendre o tan complicat que no es molestaven a parar-se un moment. Jo he tingut la sort que he comptat amb l'ajuda d'algun company de grec i de llatí del meu institut, on jo faig classes, i amb molta paciència hem anat estudiant, hem anat buscant aquelles referències més complicades i hem pogut traduir-lo. Però jo penso que el que ha jugat en contra d'aquest text són dos raons. Primera, l'oblit relatiu al qual hem somès a Pérez i Rodríguez, sobretot en comparació a Bonilla i a Bernat i Baldoví, i la dificultat del text per estar en llatí macarrònic. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies pel teu article en la nostra revista, per descobrir-nos aquest text i sobretot per la teva aportació a la història de les falles. Molt bé, gràcies a vosaltres per l'oportunitat, és un plaer.